pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. resultat de les europees a la Safor. La sèpia de Gandia es podrà degustar en paradores nacionals. Després del nou j avui és el dia de la ressaca electoral i analitzem les principals dades de les europees a la nostra comarca. El Partit Popular ha estat el partit més votat en les eleccions europees a Gandia. Els populars es van imposar per dos punts d'avantatge al Partit Socialista, Crida l'atenció que la tercera força política en la capital de la Safor va ser Vox, per davant fins i tot de Sumar Compromís. També molta igualtat en els resultats de la comarca. Més ajustada que a Gandia va ser la victòria a Oliva per al Partit Popular, que es va imposar als socialistes per només 30 vots. A Tavernes de la Baidina va córrer just el contrari, el Partit Socialista es va imposar per 55 vots als populars tan igualats han estat els resultats a la comarca que, si sumem els vots de tots els pobles de la Safor, el Partit Popular guanya per només 178 vots. Els populars han estat la llista més votada en Almiserà, Barts, Benirredrà, Castellonet de la Conquesta, Daimús, El Real, Gandia, Guardamar, Oliva, Palma, Palmera, Rotova, Xeraco i Xeresa, pel que fa al Partit Socialista va guanyar en Ador, Almoines, Berreguard, Beniarxó, Benifairó, l'Alqueria, La Font, Lloc Nou, Miramar, Piles, Rafelcofer, Simat, Tavernes i Villalonga. Es dona la circumstància que en tres localitats de la comarca va haver-hi empat, en dos d'elles entre Partit Socialista i Partit Popular, com és el cas d'Alfa i Benifla. I a Potries també va haver-hi empat, però en este cas entre Partit Socialista i Compromís Sumar. El resultado de las elecciones europeas deja en suspense el futuro de la gandiana Cristina Moreno, que está a la espera de la decisión de Mazón sobre el futuro. Después del resultados de los europeos, el Partido Popular ha de decidir si será la gandiana la que asumizca la acta de diputada del Congreso que deja vacante Esteban González Pons, como le correspondría al ser la segunda de la lista. No obstante, eso es una cuestión que encara hasta en el aire. La actual secretaria autonómica de Turismo ha asegurado. Estaba este matí Telesafor en un acte celebrat en el CDT que dependen reunirse amb el president de la Generalitat, Carlos Mazón, y el president provincial, Vicente Montpó para resolver esta cuestión. a resoldre aquesta qüestió. Moreno manifestava també estar molt gust en el departament de Turisme del qual destaca el seu gran equip. Depende del presidente Mazón. Tengo pendiente tomarme un café con él. Tengo pendiente hablar de muchos temas respecto a esta, esta cuestión. Él es el que me puso en turismo, estoy agradecidísima de estar en turismo, me encanta, he conocido a gente maravillosa como mi compañera que la tenemos aquí y tengo un equipo muy bueno, muy formado, muy trabajador y que está a mi lado continuamente, pero claro, el presidente me puso y el presidente es el que va a tomar esa decisión. Yo no voy a decidir entonces, hasta que no me siente con él y me tome ese café, no puedo responder, porque realmente no está en mis manos. También tengo que hablar con el presidente Montpó, el presidente provincial, el presidente de la Diputación, porque también él es el que me puso en la lista nacional para ir a Madrid. Y también él tiene que intervenir en lo que es la decisión, la toma de decisión final. la sepia de Gandía es podrá degustar en desparados nacionals. Es un dos productes seleccionados en la campaña posada en marcha por paradores e la Federación Nacional de Confrarías de Pescadores per a promocionar les espècies pesqueres espanyoles. Amb el lema Un viatge pel nord-est, s'ha seleccionat una sèrie de productes de la mar procedents de ports de l'Atlàntic, el Cantàbric i del Mediterrani, entre ells la sèpia de Gandia, que es podrà degustar en els paradors de l'Erma, a Burgos, en el parador de Sòria, en el parador d'Alcañiz, en Terol i en el parador de Conca. nova edició de les jornades gastronòmiques de l'Ambarxina Llistada de Gandia, que es desenvoluparan durant un mes, concretament entre el 15 de juny al 14 de juliol, i que pretenen posar en valor este producte. Amb aquesta iniciativa no sols se reivindica l'Ambarxina Llistada de Gandia, sinó fer valer el criteri de sostenibilitat del nostre camp i allò que som com a societat. A més, s'acentua la importància de la nostra gastronomia com un valor de l'assafor i també de cara als visitants que treballem la sostenibilitat com estem treballant-la i al final mostra de les millors coses de, de la nostra societat que li oferim a tots els nostres visitants. Així que gastronomia i producte de quilòmetre zero, importantíssim. És una varietat, la veritat, molt, molt autèntica. No? És una varietat que és molt dolça, una carn molt dura, és una carn que es pot treballar molt bé. O sigui, és una barxina que realment no existeix una altra com ella no té res que veure la marxina morà o l'altra marxina ratllà que n'hi ha. Té una especialitat, la veritat, és especial. Una marxina que tenim que donar a conèixer perquè és una, una marxina, com t'ha dit, que la gent quan la prova té una, un, un sabor i una degustació totalment diferent a les demés. Frutas Amador patrocina els esports. Quique Llopis ho ha tornat a fer. Quique Llopis ha tornat a demostrar per què és el millor atleta de la història de la nostra comarca. Ja ho vam avisar, tenia entre cella i cella aconseguir una medalla i tant si ho ha fet. El pupil de Toni Puig s'ha proclamat subcampió d'Europa en els 110 metres tanques en la seva millor marca de sempre, 13-16. Després d'una final en la que ja havia avisat del gran moment de forma en el que es trobava, amb una grandíssima marca de 13-22, en la final no va tindre pietat i sols va poder ser superat per l'italià que corria a casa, ja que és de Roma, Lorenzo Simonelli, amb una grandíssima marca també, de 13-05. Este campionat d'Europa ha consagrat a Quique Llopis, el tanquista de Beireguard, com un dels grans atletes de tota Europa i també del món. I ara, passat este gran europeu, Quique Llopis i el seu entrenador, Toni Puig, van a començar a centrar la seva mirada en el gran objectiu del 2024, que no és un altre que els Jocs Olímpics de París, que arrencaran en la part de l'atletisme a partir de l'1 d'Agost. En aquest moment, el gran objectiu del tanquista de Berreward serà intentar entrar en una final olímpica, cosa molt complicada, però un gran somni que de segur estarà prop d'aconseguir Quique Llopis. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula Paula és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Okay. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Union ha patrocinat este informatiu.